Font de Sant Miquel o el que en queda. Al carrer de la Font de Sant Miquel, que uneix la plaça de Sant Miquel i el carrer de la ciutat, hi havia una font, la Font de Sant Miquel o Font del Consell, de la que se'n té constància de la seva existència des del 1300, però desapareguda arran de les obres de reforma de les dependències municipals, tot i que encara resta aquesta fornícula amb la figura de Sant Miquel. En la calle de San Miguel, que une la plaza de San Miquel y la calle de la ciudad, había una fuente, la fuente de San Miquel, o fuente del Consejo, de la que se tiene constancia de su existencia desde el 1300, pero desaparecía a raíz de las obras de reforma de las dependencias municipales, aunque todavía queda esta hornacina con la figura de San Miquel.